Crec que Catalunya hauria de tenir un govern més prim. Penso que algunes de les competències es poden agrupar i en aquest moment la situació no és la mateixa, diguéssim, no estic amb la mateixa disposició d'encarar un canvi com el que esperava poder fer el mes de setembre passat, però en alguna mesura avançarem en aquest sentit de la simplificació. Què votarà la gent? Votarà per l'Estatut? Votarà la gestió del tripartit? Votarà la seva gestió com a president de la Generalitat? No, res de tot això. Votaran l'Estatut, votaran que Catalunya es doti de la llei pròpia més avançada d'Europa, sense cap mena de dubte. No hi ha cap de comparable. Jo crec que la població de Catalunya que ens va votar ens tornarà a votar amb més diferència i que d'alguna forma amb un format, amb un nom i amb unes aliances que ara no puc preveure, aquesta experiència de govern seguirà perquè Catalunya vol provar-ho a fons. Si vostè sí que descarta ja ara d'entrada un possible acord alternatiu de socialistes amb Convergència i Unió. Jo ho veig molt difícil. Jo ho veig francament molt difícil. La prendré després. Després, no immediatament després. I depèn en què quedem? No, això vostè, que és el després del resultat.